Arròs Montsià patrocina aquest espai. Minuts ara per la previsió meteorològica. A les portes ja d'un cap de setmana primaveral i, Albert, de pujada de temperatures, què tal? Hola, què tal, Sílvia? Déu-n'hi-do, este cap de setmana la calor que farà. Una calor que ja estem tenint avui divendres, durarà 3 dies, perquè ja de cara a la setmana que ve tornaran a baixar les temperatures. Veiem imatges del dia d'avui, que s'ha despertat, això sí, també en boires matinals, després també dels núvols que ahir per la tarda van deixar 4 gotes arreu de les Terres de l'Ebre, però ben poca cosa. Imatges este matí des de Tortosa, en este cel ras, algun nuvolet, també tenim imatges dels fruiters de les nostres comarques en plena ebullició i també veiem les imatges d'esta boira que al matí tapava el cel a bona part de les zones planes i baixes de les Terres de l'Ebre. Temperatures, com els diuen, que avui s'han enfilat ja a valors de 24 graus, 24 graus i mig en el cas d'Ulldecona, 25 i mig de màxima a les 2 de la tarda a l'Aldea i a l'interior a 21 graus a Batea o 24 a Benissanet, en unes mínimes que han estat entre els 6 i mig i els 12 graus en el cas de Batea, on no hi ha hagut boira, li ha costat més baixar. Veiem la previsió per la jornada de demà, on parlarem pel matí d'ambient assolellat a les 4 comarques, potser alguns núvols baixos en punts de la costa del Montsià, per a tarda creixement d'alguns núvols alts, però ben poca cosa. El que sí que creixerà i seran les temperatures. Les màximes podrien enfilar-se a 27 graus en el cas de Móra d'Ebre. Per la jornada de diumenge, un temps prou paregut al del dissabte, potser més núvols pel litoral i també punts de l'interior del Montsià, mentre que a la Terra Alta i a la Ribera l'ambient serà en general assolellat, tot i que creixeran núvols alts. Atenció també a les temperatures, de nou seguiran en augment i s'aproparien als 30 graus a la Ribera d'Ebre, també pujaria l'índex UVI ja a valor 5. Vents que ho faran de caràcter variable, fluix per la tarda girant la component sud, mar arrissada en àrees de marejol per la jornada de diumenge. I l'abans de previsió per a l'inici de la setmana que ve, veiem baixada de temperatures, tot i que el dimarts hi tindran un petit repunt de 26 graus de màxima a l'Ampolla, i entre dimarts i dimecres ens passaria una línia frontal que ens podria ocasionar alguns ruixats, però d'això, Sílvia, en parlarem ja més de cara al dilluns. Primer cap de setmana, gaudim del cap de setmana i la setmana que ve ja en tornem a parlar. Gràcies, Albert, i que vagin bé estos dies. Igualment.